Aquest cap de setmana el cinema i la música s'agermanen en una nova edició del Festival Internacional de Cinema Documental Musical, l'Inèdit. Aquest any s'homenatja Dick Fontaine, que farà una masterclass, i Les Blanc. I entre altres coses podreu veure un documental sobre la història de la rumba catalana segons Peret o un dedicat a Duran Duran, signat per David Lynch. Seguim amb cinema, perquè torna un any més i ja en fa 10 La Diàspora, el Festival de Cinema Colombià de Barcelona, amb l'objectiu de fomentar el diàleg intercultural entre Catalunya i Colòmbia. De nou, el festival ens acosta a les millors produccions provinents del país sud-americà. A banda de les projeccions, també es programen altres activitats, com xerrades o concerts. Continuem amb música, perquè els Pets passen pel Barts amb un nou treball sota el braç. Just en el moment en què l'avió anava caient sense control. Després de 2 anys lluny dels escenaris, la banda torna amb energies renovades que plasmen a l'Àrea Petita, un disc que parla de la realitat actual. I els amants de l'art no es poden perdre la nova exposició del Picasso, Viatge a través del blau, la vida. En aquesta mostra, més analítica que artística, es desvetlla la relació existent entre la pintura Terrats de Barcelona i la vida, l'obra més important del període blau de l'artista. Teniu molt a fer a Barcelona, així que gaudiu del cap de setmana.